Hola, què tal? Benvinguts al segon programa de la temporada. Estem contents perquè, a més, és el programa número 50. El que passa que l'hem de gravar abans de quan l'emetarem, perquè aquest programa s'emetarà a primers de setembre, perquè ara estem de vacances, però amb la persona que avui li fem l'entrevista viatja molt pel món i costa molt de trobar-lo a casa. I hem aprofitat, doncs, que aquests dies està per casa i poder estar en companyia d'un golfista professional, l'Adri Arnaus. Hola, com estem? Gràcies per acceptar la nostra invitació. Gràcies a vosaltres. Com dèiem, l'Adri viatja molt pel món amb aquest esport professional que practica com és el golf, però avui hem aprofitat que és aquí, que a més s'està fent un torneig aquí al camp de golf de Mollà. Sí, de Mollà. Doncs bé, sí, estem aquí celebrant la cinquena edició del torneig Fans Adrià Arnaus, que realment em sempre fa molta il·lusió vindre aquí al golf on vaig créixer de petit i realment són uns dies especials, tres dies en els que estem a tope i disfrutem moltíssim, així que bons dies estem passant. Se'ns fa estrany parlar amb un golfista professional a Mollà. Jo recordi, no sé si hi havia sortit algú altre professional en aquest món, de per aquí, aquesta zona, em refereixo. Ah, bé, que jo sàpiga, algun que altre n'hi ha, però igual al nivell que jo estic ara competint, no. Potser no, però tinc amics d'arreu de Catalunya i alguns de per aquí, com pot ser el Lucas Vacarisses, però bueno, content, no?, de poder representar el que ve ser el Mollà i el Mollanès i les meves vinculacions per aquesta zona. Molt bé. Com et ve l'afició al món del golf? Ve de família ja? Sí, doncs per sort sempre ho he tingut dintre de la família. El meu pare, quan jo era petit, era director d'un golf al costat de Barcelona que es diu Can Cuyàs, 9 forats per 3, en els que doncs, bueno, hi he passat infinites hores des de que tenia potser 4 o 5 anys i vam anar agafant l'afició. Realment va ser un bon lloc per començar perquè al ser un recorregut de distància limitada, ser el par 3-us, doncs em va permetre divertir-me molt, que a vegades es pot fer el camp molt llarg, no?, quan ets petit, però bé, vam agafar l'afició i vam començar des de ben petits. Recordes l'edat que vares fer, diguem, el primer torneig competitiu? Sí, jo, com et deia, no?, de ben petit ja estàvem allà donant guerra, però a partir de potser, jo què sé, 8-9 anys ja vam començar a competir a nivell de Catalunya i potser ja cap als 9-10 vam començar a competir a nivell nacional, a campionats d'Espanya i tot, i realment doncs, va ser això, no?, progressivament anar-me ficant en el circuit el que vindria a ser més nacional i anar veient que a poc doncs, podia competir en el que seria aquest nivell i veure que tenia opcions a competir per aquells tornejos, el qual doncs, em va agafar més afició encara. Dóna la sensació que arribar al món professional és una cosa fàcil, però diria que de fàcil no en té res, no? No, realment és una constància molt gran, no?, des de ben petit fins a dia d'avui, i segurament cada cop més requereix més dedicació i a mesura que van passant els anys doncs sembla que sí, que potser hi has de dedicar-te menys, però realment és això, anar buscant sempre el detall i anar millorant. En el meu cas, doncs res, quan ja vam passar per Amèrica a fer la meva etapa universitària, ens vam passar professional als 23 anys, la qual cosa, doncs, una bona edat en el món de l'esport, dintre de que el golf et permet tindre una carrera més llarga que altres esports, la qual cosa, doncs, va estar bé doncs, tindre una bona educació i passar-nos al professionalisme. M'imagino que és clau, no?, poder tenir aquesta oportunitat en aquests llocs on el golf té un nivell importantíssim, no? En quant a Amèrica, dius? Sí. Sí, jo ja diria que per mi va ser clau poder donar el salt a Amèrica a jugar a la universitat. Crec que aquí
A Espanya, a Catalunya, és una mica limitat el fet de combinar l'esport amb l'educació, i allà a Amèrica tenen un sistema super, super ben muntat, el qual doncs ens vam aprofitar i vam anar a parar a Texas, i bueno, dintre que va ser una mica de xoc al principi, els primers 6 mesos, però després d'això ja ens vam adaptar i vam poder gaudir de bons moments i moltes bones experiències. I jo sempre dic, no, que no només vaig créixer com a jugador de golf, sinó com a persona, no, em vaig independitzar i vaig poder créixer, i al final això m'ha permès sentir-me còmode en el món professional també. Això, evident, és important també, tenir una bona formació i poder també ajuda, no? En molts esports, la gent jove, quan puja, sempre tenen un mirall, sempre tenen un ídol, no? Tu et miralles amb algú en concret? T'agrada o has seguit algú que dius, ostres, jo... Sí, no, a veure, jo crec que en el meu cas mirava bastant la tele de petit. El meu pare sempre li ha agradat, doncs, a la nit tindre el golf posat, el qual a mi de tant en tant m'ha enganxat, sobretot quan els majors estan a la tele m'hi enganxo, i encara avui, doncs, quan els estic jugant m'agrada després seguir-los, són com el que m'apassiona més, no?, en aquestes cites importants, i aleshores doncs jo intentava seguir els passos, doncs, de gent com Severiano Ballesteros, Olazábal, Sergio, gent que doncs avui en dia encara miro i aprenc coses d'ells, i d'altra banda doncs potser algú com Tiger Woods, Rory McIlroy també han sigut figures exemplars. Tu t'imaginaves als principis, quan te movies en aquest món, que arribaries aquí? Tu pensaves, o era un objectiu que tenies? Sí, no, ara potser és igual més fàcil dir que sí que m'ho pensava, no? que estaria allà, però vulguis que no, sempre he tingut aquesta creença de que hi seria i que tenia joc suficient, el qual doncs ara avui en dia em reafirma que tot el treball que he posat i les hores que hem estat allà doncs intentant millorar han valgut la pena, i tot i així encara tinc objectius encara més ambiciosos, el qual per mi sempre ha sigut intentar mirar com més amunt possible. El dia que fem aquesta entrevista, és a dir, fa uns dies enrere, l'últim torneig que has participat és a Escòcia, a l'Open Britànic. Què ens has d'explicar d'aquest? Bé, doncs, aquí l'Open Britànic a St Andrews, el que vindria a ser la setmana passada, va ser una experiència inolvidable. Per mi era un objectiu, era també un somni poder participar en aquesta 150a edició, en un camp tan especial com St Andrews, on suposadament són els inicis del nostre esport. Per tant, bueno, vaig jugar força bé, dintre de que no tan bé com m'hagués agradat, però simplement en el fet d'estar allà i poder formar part d'aquest esdeveniment tan important i viure el que significa amb tanta gent apropant-se a veure aquest espectacle, doncs va ser una setmana molt xula. Viure el que potser havies viscut mitjançant la televisió, no? I que dius, ara sóc jo que estic aquí, sí, jugant aquí dins el camp. Sí, bueno, s'ha de dir que és millor veure-ho des de dintre que no a la televisió. No, m'ho imagino, m'ho imagino. Molt bé, molt bé. Són molts els campionats que has assolit, però ens fixaríem una mica en el darrer, que és aquest campionat de Catalunya 2022, la Volta Europea a Catalunya, que es diu la Championship. Què ens has d'explicar? Doncs sí, va ser la meva primera victòria. Diguem, és el primer victòria en un circuit europeu, no? Bueno, en un circuit europeu de primera divisió ja havia guanyat en el Challenge Tour, que vindria a ser la segona divisió, però ara el que va ser el DP World Tour, que és la primera divisió en quant a nivell europeu, va ser especial. Va ser una setmana especial, no només per ser la meva primera victòria, sinó que també doncs vam guanyar aquí a Peix a Catalunya, que això està a menys d'una hora, no?, d'on estem ara, a Girona. Realment super especial poder guanyar allà amb tota la gent que es va apropar, gent propera, família, amics i companys, el qual doncs va fer que la victòria sàpigués a molt més de la victòria que en el fet al final doncs acabes guanyant un trofeu, però era una espina una mica que teníem allà
pendent, podríem dir, no? Havíem estat molt a prop i bueno, poder-ho fer aquí a casa va ser especial. Molt bé. Quins són els objectius, si és que tens marcats objectius d'aquí, doncs, els propers anys, dintre del món del golf professional? Bueno, com deia, no? Sempre intento mirar cap amunt. Al final, doncs, estem en una bona posició, hem fet una temporada força completa, com dèiem ara, aconseguint la primera victòria, però també participant en tres dels quatre majors que tenim en el món del golf, el qual ha sigut una gran experiència i per mi, doncs, ara ens centrem a intentar acabar molt, molt bé la temporada, intentar, doncs, estar en aquests 50-40 millors del món per l'any que ve encara poder fer un calendari més complet i per què no, doncs, intentar seguir pujant cap amunt i esperem estar l'any que ve a la Ryder Cup, que jugarà a Roma, un dels esdeveniments més importants que tenim en el món del golf, Amèrica contra Europa, i poder representar Europa serà superxulo. Molt bé, ja per acabar, avui aquí, com dèiem, hi ha un torneig, hem vist bastanta participació, tant masculina com femenina, puja gent, puja jovent, puja canalleta jove que tibi per aquest món del golf? Sí, realment per mi, dintre dels meus molts objectius que tinc en la meva carrera professional, un dels altres és seguir fomentant el golf, seguir doncs, cridant l'atenció a aquest públic més infantil, també, doncs, a la comarca, que la gent s'animi, intentar fer el golf el més accessible possible, no? Aquí a Mollà tenim un gran escenari on és super, super fàcil poder pujar, gaudir de bones vistes i de la natura. Al final, el que ve a ser el golf és estar envoltat de la natura i picar-li a una piloteta petita, el qual per mi, doncs, és xulo poder veure com dies com avui tenim ple de gent i gent de totes les edats i de tot tipus i res, esperem que sigui així i poder seguir d'aquesta manera. Habitualment pugem bastant sovint aquí al golf perquè, a més, com vosaltres ja sabeu, en Quim Vila fa un programa a nosaltres, també jugarà de golf, i avui no l'hem pogut veure perquè el camp és molt gran i vés a saber per a quin lloc està, però també està participant en el torneig. En tot cas, per nosaltres fer el programa número 50 i comptar amb la presència de l'Adri Arnaus ha estat tot un plaer. Moltíssimes gràcies per acceptar la nostra invitació i, sobretot, desitjar-te tot el millor, ja no a nivell del golf, sinó també a nivell personal. Moltes gràcies. Molt bé, doncs nosaltres ho deixem aquí. Tornarem en una altra ocasió amb un nou programa d'En Companyia. Gràcies per seguir-nos a les xarxes. Adéu-siau.